Els primers infants han visitat aquest divendres la Jaima, que acull l'oficina d'Orient dels Reixos de Balaguer, ubicada a la plaça del Mercadal. Es tracta d'una carpa per la que fins al proper dimecres, dia 20 de desembre, passaran gran part dels escolars de la ciutat per visitar les tres pageses dels Reixos, Alba Flor, Doll d'Argent i Dits de Seda. Durant la visita són rebuts per les pageses, que els expliquen alguns detalls sobre l'imaginari dels Reixos, com ara els poders màgics que els donen els objectes que la Polsim va entregar de part dels Reixos a cadascuna d'elles. Els infants també poden entregar les seues cartes amb els desitjos de Nadal i obsequien a les pageses amb algun poema o cançó. Elles els fan entrega d'un exemplar per la seva classe del llibre il·lustrat Les fades de Mormur, en un format de desplegable, on entre altres apareixen els personatges de les pageses. L'any passat, les pageses també van entregar un llibre desplegable. En aquella ocasió era el primer volum de la col·lecció Imaginari i Tradicions Balaguerines, que es va iniciar l'any 2020 amb els Reixos de Balaguer. La Jaima de l'Oficina d'Orient dels Reixos de Balaguer quedarà instal·lada a la plaça del Mercadal fins al proper dia 28 de desembre i, entre altres, acollirà activitats com un taller infantil per elaborar la carta als Reixos el divendres 22 de desembre de 5 a 8 de la tarda. Així ho ha explicat la paire de Cultura, Mari Carme Puigpelat. Vindran els escolars de les diferents escoles, doncs venen aquí a rebre les pageses, no? I donen la seva carta, amb les fotografies pertinents, tot el que sigui. Després, aquesta Jaima estarà oberta. Farem una activitat nova per a aquestes festes, no? De Nadal a Reixos, que és Fes la teva carta. Això es farà el dia 22 de desembre, a la tarda, on tothom qui vulgui, des de grans, sobretot els més petits, haurà les missatgeres que us ajudaran a fer les cartes, no? I poder-les enviar després que arribin als Reis, donar-les a les pageses i que arribin als Reixos. El dia 27, després hi ha els dies festius que estarà tancada en un principi, i el dia 27 es pot tornar a reobrir amb la festa dels carboners, que es fa a la tarda. Sabeu que podeu portar graelles i coure's la cara aquí, i serà un indret doncs, que, si fa fresca, doncs, se podrà menjar a dintre d'aquesta Jaima. I el dia 28, en un principi, ja s'haurà acabat perquè ja comença el Cosmolúdic i tota la canalla podrà anar al Cosmolúdic a disfrutar de les diferents activitats que allí s'organitzen. La instal·lació de la Jaima amb l'Oficina d'Orient és una de les novetats d'aquest any. L'any passat, les pageses rebien als infants al casal la palla bacara.